Hola a tots i a totes, benvinguts. Hem creat un conte i volem explicar-lo entre les dues. Hi havia una vegada un ratolí que estava jugant sol amb una carta. I després ha vingut un i s'ha rigut d'ell i ha dit que no pots jugar sol, que necessites dos companys més. I després, al final, l'havia dit aquest, ho sento, que sí que pots jugar sol, m'havia oblidat. I han jugat tots tres junts. Adeu! I cadascú pot jugar com vulgui. I aquest conte tracta de que no tens que burlar-te dels altres perquè pot ser que tu tinguis raó, no els altres. Hola, me llamo Matías y mi compañera Lili. Hemos creado un cuento y lo vamos a enseñar. Había una niña que estaba jugando a fútbol y de repente vino unos niños. Y ellos estaban riendo de la niña porque los niños pensaban que las niñas no podían jugar a fútbol. Y había metido un gol y estos niños se habían quedado con la boca abierta. Hola, em dic Adam i la meva companya es diu Lara i venim del Club Sant Feliu. Hi havia dos nens, que són aquests dos, que feien bullying a un nen molt petit i ells dos eren molt grans. Aquest era el nen petit, que el feien bullying. I ell ajudava els nens perquè es feia molt gran quan ajudava els nens. I després que ajudava molts nens, s'ha fet molt gran. S'ha fet molt gran. Adeu.